cada any a Catalunya ens venen a visitar molta gent, que venen de tot arreu del món, venen de la Xina, del Pakistan, de molt arreu. I aleshores, ara nosaltres també anirem a tornar aquestes visites. Això? Sí, A qui visitarem? Mira, anirem a visitar, per exemple, havia pensat a la Merche, us en recordeu de la Merche? Aquella que venia a la classe, que era... Lletjota com un pecat. Barrar mal parlada com... Petita, baixeta, amb els cabells curts, lletja. Jo em diu la Montse, què se n'ha fet? Quina Montse, nana, la Merche? Home, Què va. se n'ha fet de la Ara l'anirem a veure i ens ho explicarà, què se n'ha fet. I ara veurem la seva casa i com viu, la seva història. Per què la gent ens mira? Que jo Ara li ho dic dius. alguna cosa amb aquell senyor com va vestit. Ara que ho dius, té raó. Deu ser per aquesta jaqueta tan lletja que portes. Què dius? Però si és d'un bon modista. No, la home, mama ens va no, que era de fer. la mama, que era, i li quedava el pèl i a tot queda... Heu vist aquesta botiga que és maca? Ai, sí, que maca, mira-te-la, mira-te-la! Oh, que maca! Ai, sí, mira. Però anem, aprofitem ara, perquè és molt pesat, anem. Trucarem a casa la Mercè, és aquí. Cases d'algú. Trucarem, el segon. Això és com anar de vacances. M'emoció, jo, sense el meu coixí, no vaig enlloc. Ai, perquè ens quedarem a dormir. Mercè! Que no hi és. Mercè! Era sorda, poder era sorda. Que ens obres, sisplau. Ai, verge, potser ens hem equivocat. Ai, toca una de timbre. És aquesta porta, no? Torni. Espera, Mercè! Merche maca, som l'Assumpció i la Maria Teresa. Verge xerra sola, no diu res. Només va veure així. Ara! Escolta, ara ens han obert, Verge. Poder no ens hi vol, aquesta noia. Funciona, estic una mica preocupada. No, tira-m'ho, va, puja, deixa llum, aquí. Va, ara pujarem les escales de casa de la Merche, Ara la veurem i li farem una sorpresa. Maria! Ai, quina sorpresa! Obre la porta, ja ho veuràs qui hi ha! Merche maca! Hola, som la Maria Teresa de l'Assumpció. Què et venim a veure? Això, de cases d'algú. Sorpresa, sorpresa! Vols dir que és ella? Ai, escolta! Merche! Quina por, ve baixa. Bé, baixa, em sembla que ens hem equivocat, no? Vols dir que és aquesta? Merche! Oh, quina estirada que has fet, nena. Quina estirada que has fet, eres molt petita. Ai, t'has fet alta i guapa, i rossa! Ja ho era de rosa, maca? Escolta, Merche, que venim a veure't, una sorpresa! Per cert, ja t'has subscrit? On? A les tietes de la Serpentina. Qui són? Com que qui són, per favor? Ai, maca, no sé si no m'ho dius. Has d'anar al YouTube i posar les tietes de la Serpentina i et sortirà una campaneta i vas allà i dius em vull subscriure. I qui sou? És molt fàcil. Les meves germanes, aquell parell de poques soltes i jo. No m'ho han dit. No t'ho Tenen un canal de YouTube i no m'ho han dit. No t'ho han dit? No ploris, Merche. Merche, no ploris!